Després de 6 anys d'obres, s'ha enllestit la rehabilitació del campus universitari Mar, un dels clústers sanitaris més importants del país. Aquí conviuen tres institucions: la Facultat de Medicina de la UAB, la Facultat de Ciències de la Salut de la UPF i l'Escola Superior d'Infermeria, una fórmula que permet crear sinergies i maximitzar els recursos destinats a la recerca i la investigació. Sempre suma perquè és capacitat de recerca, són experiències diferents, són enfocs diferents i oferir conjuntament aquests estudis de medicina, per exemple, el Pompeu i l'Autònoma, nosaltres ho veiem com a molt positiu. Això obliga a interaccionar, a intercanviar, a sumar experiències, a contrastar punts de vista. El campus universitari Mar s'hi combina docència i pràctiques. S'imparteix tot el ventall d'estudis relacionats amb la salut, des de medicina a biologia humana o enginyeria biomèdica. I la formació d'aquestes especialitats es fa directament a l'Hospital del Mar. L'Universitat Pompeu Fabra és una de les universitats més destacades d'Europa en aquests moments en recerca, i en recerca biomèdica especialment. Necessita un hospital de primera. Des del punt de vista de l'atenció, diguem, des del punt de vista clínic, també des del punt de vista de la ciència. Un projecte pioner de col·laboració interuniversitària que va néixer l'any 73, quan s'hi va instal·lar una de les primeres escoles d'infermeria del país.